Aquesta ets tu quan tenies la meva edat. La mama diu que ens assemblem posant-nos de costat. Tenim el cabell pràcticament igual. Bueno, aquí està en blanc i negre. Aquesta ets tu i l'escola on vas estudiar. Els teus companys. Mira, aquesta ets tu. Per què ningú somriu? Que avorrits. Aquí sí que somreies. Ensenyaves a la mama de petita a caminar. La mama m'ha explicat que ets molt jove però que ella està orgullosa de com l'has educat. Aquí la mama no parava de plorar perquè no va voler menjar. Ho veus? A ella tampoc